Benvolguts arquitectes, benvinguts a Alberquivers 2026 i més enllà. Anem a parlar del present i futur de lo que és Alberquivers, és a dir, més enllà del canal on estigueu veient aquest vídeo. Vale? Per tant, som-hi doncs, aquí. Primer anem a parlar de què és Alberquivers. Alberquivers, conjunt ecosistema d'expressió de Berky que està compost de blogs, canals YouTube i xarxes socials, Twitter, X, etc. Bueno, realment és només un, però bueno. Per tant, anem a parlar dels blogs. Berkibú, punt central del Berkivers, blog amb escrits d'en Berky, centre d'accés a tot el Berkivers, el Berkigate i Berkimedia, on hi ha la informació relativa als canals YouTube. Tenim Berkipèdia. Berkipèdia, què és això de Berkipèdia? Anem ràpid, és un blog on es posa endavant altres creadors. És a dir, de ficció pues, tenim tot això, vale? I aquí agrupats. I tenim creators, interesting to see, pues, un resum de vídeos interessants que he vist durant el mes. Aquests són els que he vist durant maig, vale? Per exemple, Maria Montessori, Asterix, el test del joc, Streets of Rage, els millors capítols de Next Generation, el més gran misteri de les quatre races, Stargate, Star Wars, bueno, la sèrie més realista, que aquí parlem de The Expanse, vale, pues aquí veieu el resum agrupat, vale? Més interesting to see, resum dels vídeos més interessants vistos per Berky en el mes corresponent. Berkibú, Berkipèdia, Chevron, Berkivers, ciència ficció, de moment en castellà. Vale, no anem a eternitzar-nos massa en això. Xarxes socials no hi entraré. Canals temàtics i per idioma. Vale? Temàtics trilingües, castellà, francès i català, no forçosament en aquest ordre, i tenim Berky Games, que deixarà d'existir 1 de juliol del 2026, que és un conjunt de gameplays de jocs que es poden jugar en la majoria d'ordinadors sense necessitat d'un PC gaming i una targeta gràfica de qualitat. Vale? Tenim Berky Transports, experiències, museus i gameplays relatius al transport. I tenim Berky on Rails, més centrat en combinar turisme i tren.
de moment a través de França. Vale? Conec millor perquè és on vaig jo de vacances. De moment pot ser que després expandeixi per Catalunya, per Espanya, per altres llocs, vale? Però requerirà més esforç d'investigació perquè bueno, ja faig una petit incís perquè en Rails, hi ha vídeos de presentació, etc. Però bueno, Verkibu en Rails és bàsicament a partir de Catalunya pues, anar investigant i l'esquema pues, arribem per Perpinyà, podem anar per l'est, vale? Que el que és on Rails pur seria fins Arles i fins Lyon, vale? Perquè fa una bifurcació a Tarascon-Beaucaire, en realitat són dues estacions, però bueno, ho resumeixo en un sol destí, vas creuar un pont sobre el riu Rhône i continuar al nord-est i després afluents de la zona nord, afluents de... Vale. Aquí directament, o sigui, el nostre tren des de Barcelona fa això, això i fins aquí. Bueno, també pot... realment fins aquí. Després es desvia i va cap a Marseille o va cap aquí. També hi ha regionals, etc. Vale? No m'atardaré a fer, vale? Però és una guia per evitar París el màxim i anar visitant. I bueno, les pàgines són fàcils, és un destí, enllaç a la web de turisme de la ciutat corresponent o al CityPass aquí, però bueno, des d'allà pots arribar a veure la informació i aquí pues, el que es pot visitar amb els horaris d'augment d'estiu i aquí aniria pues, la videogaleria, però com vaig aquest any, pues, de moment encara no està fet, i vídeos d'altres creadors, vale? És la faceta Wikipedia dintre d'OnRails. Què més? Què més? Bueno, a Verkibu teniu tot això. I per idioma tenim Verkibu castellà, Verkibu FR francès i Verkicat que, a veure quin català, vale? I cada idioma té dues facetes, la faceta més general, reflexió, creativitat, societat, ciència-ficció i l'altra més gameplays per ordinadors normals, vale? No gamer. En Verkicat, a Verkicat es divideix en dos formats principals, l'Uberki i Punt, podcast multimèdia amb diferents temàtiques, Verki Games, gameplays o descobriment de nous jocs a través de diferents plataformes. Vale, i tot això ja està ordenat i a partir d'ara què? 2026 migració de contingut de Verki Games als canals lingüístics, purs, experiment amb nous formats, 2027 sèrie principal a Verki Transports i canals idiomàtics. Canals idiomàtics serà Tetris Forever League 2, almenys durant el 2027. Durant el 2027-2028. Veurem si el 2029 cau o no cau. Vale? Com a màxim està previst que duri fins al 2029.
i la resta contingut que tindrà una freqüència regular en cada canal. La resta de continguts serà ocasional i quan hi hagi temps de fer-ho i publicar-ho. És a dir, vale, i la sèrie principal a Verky Transports 2027 serà Transport Fiber 2, canals idiomàtics Tetris Forever League 2, que és com una lligueta que fem on jugo jo, però simulo ser diferents seleccions mundials, entre quals Catalunya, Espanya, França. Vale? A partir del 2028 serà arrel de les estadístiques que es comencen a valorar des de 2026. És a dir, 2026-2027 servirà per determinar les sèries de gameplays principals en cada idioma. És a dir, pot ser que en català sigui, jo què sé, Bus Simulator a Verky Transports i que sigui a VerkyCat Battlefield 2, per exemple, que sembla que està agradant força. Però bueno, això requereix que m'ho miri amb calma, trimestre a trimestre, perquè tenim Verky Games 1, Verky Games 2, Verky Games 3, aquesta temporada, temporada 4. Hi haurà Verky Games Casting cada any, perquè poden incloure els nous jocs, o no hi ha males estadístiques, però encara no s'ha acabat de definir, per tant, vale, i incloure potser algun altre joc. Vale. És diferent al Verky Games Test. Vale? El Verky Games Test és una altra cosa, anem descobrint jocs, pim-pim. I si tenen un alt rendiment, pues, estudiarem fer-ne sèrie, però de moment l'única sèrie oficial en els 3 canals dinàmics serà Tetris Forever League 2 i Transport Fever 2 a Verky Transports. Al 2027. Després, a partir del 2, o sigui, en el 2027 i tal, doncs pot ser que la distribució sigui diferent. Vale, doncs fins aquí la presentació d'avui. Espero que us hagi agradat. Si ha anat molt ràpid, doncs podeu fer preguntes, tal, comenteu, proposeu. Vale, subscriviu-vos amb la campaneta, la fletxeta us al costat totes per rebre totes les notificacions de VerkyCat o del canal en el que estigueu. I teniu 2 vídeos que us esperen en l'andana per seguir les vostres aventures en el Verkyverse quan vulgueu, sigui ara o sigui més tard. Moltes gràcies a tots i a la propera.